Som el grup de tercer any, que està compost per Ariadna, Carla, Laura i Laura. Com es dissenya la pàgina principal? A partir de la pàgina principal entrem en dissenya i després en personalitza. I aquí podem canviar el bloc com ens agradi, canviar el tipus de fons, el color, la lletra. A partir de la pàgina principal donem a dissenya, on escollim l'opció d'afegir una nova pàgina, on ja hem d'escriure el títol i ja podem fer el que vulguem. Un cop hem escrit el que nosaltres desitgem a la pàgina, li donem a desar. Després anem a gadgets i triem l'opció, la pàgina que més ens agradi o la que volem penjar en el blog. I desar. Recorda que després de cada canvi li has de donar actualitza i desa. A partir d'aquesta pàgina nova que hem creat, posem la informació que volem donar i la guardem perquè ens aparegui a la pàgina d'entrada. Ah, sí. Ara que ja has après... Anima't!